La volta al món a peu, dia 158. Ara sí que sí, Ara sí que s'apropa al final. Istanbul, l'estret del Bòsfor, Europa, Nervits. Mentrestant, aquesta passada nit he tingut una visita inesperada. No he gravat, però havia posat la tanca aquesta New Jersey aquí i en un moment estava editant els vídeos, el que sigui, i estava ficant música, soroll al mòbil, i no m'estava donant compte de que estava venint algú. Eren 3 joves i un d'ells s'apropa aquí. Jo tenia tenda aquí, s'apropa aquí, perquè aquí darrere hi ha una casa, no? Una espècie de caseta amb alguna cosa dins, i el tio simplement mira i comença a anar, i jo surto a la tenda i saludo, per saber qui és, sobretot, al primer lloc, i després, per a veure si passa alguna cosa, el que sigui. No. Tres joves de 30 anys o així, i res, no parlaven anglès, ens vam saludar i ja està. Però, ostres, que a les 10 de la nit vingui algú, fica una mica nerviós. Però al final res. Entrem a Istanbul avui? Crec que sí, som-hi. Avui m'he llevat tant d'hora que ni tan sols el McDonald's està obert. Que és el típic que dius, un cafè així que estigui normalet, baratet, pim-pam, ni això. Les 8 del matí estic veient una fleca i em sembla un bon moment per practicar el repte del dia. De gent que va venint nova al canal, i jo us ho vaig recordant, a cada país que vaig intento fer un repte, d'acord? Per exemple, a França va ser menjar un croissant cada dia. I a Turquia és intentar dir a algú, a una conversa, una paraula nova en turc cada dia. El primer dia va ser teşekkürler, que és gràcies. El segon dia, ahir, va ser görüşürüz, que és com fins aviat. I avui intentaré fer servir ekmek, que vol dir pa. Vaig a comprar un pa. Merhaba. Ekmek. Kaç tane? 20 TL. How much? Números encara no me'ls sé. Afiyet olsun. Teşekkürler. Görüşürüz. Podríem dir que m'he trobat a gent més simpàtica a Turquia. Però repte aconseguit. Mireu quin pont més guapo. Està una mica contra llum. No passarem per aquí perquè m'interessa anar cap allà, que és on hi ha el passeig marítim, i aniré una mica pel passeig marítim. Per cert, el pa turc ja és el tercer que menjo, el millor del viatge, juntament amb el francès, lògicament. Sí, m'havia estat menjant unes porqueries de pa. Aquest està molt bé, tots els pans que he menjat turcs està molt bé. Bé, hem parat a esmorzar aquí. Molt bé, he conegut a dos nois, un afganès i un turc de Samsun, que és un de les ciutats per les que passaré, que està, queda molt per arribar fins allà, molt a l'est, gairebé, bastant a prop de Geòrgia. Bona clavada que m'han fotut, però també és que el lloc, mireu on està, No, i estava bo, tant el pastisset com el cafè que m'he begut està bo. Una estona per aquest passeig marítim, no, crec que no gaire, però una estona sí, mireu, que guapo. Les 11:20, 14 quilòmetres, caminant per aquí, per uns suburbis així, casetes, algun edifici, molt més tranquil que la carretera, paral·lel a la carretera. M'agradaria dir-vos una cosa que per mi és important,
I és que m'han nominat a un Premi Crit. Els Premis Crit són els premis de creadors en contingut en català, com si fossin els Oscars del que faig jo, d'això del YouTube i de l'Instagram i del TikTok. I estic nominat com a creador emergent. Moltes gràcies. Jo el primer vídeo del meu canal de YouTube el vaig pujar al 2023, si no recordo malament. I ara em nominen com a creador emergent. Bueno, està bé, suposo que aquest any o aquest any passat, amb el tema de la Volta amb una peu, és quan he explotat i he emergit, no? No és creador emergent, perdó, és creador revelació. D'acord, aquest any m'he revelat. Perfecte. Està bé. Bueno, alguns m'han preguntat, ostres, ens podem votar, Enric? No, crec que això ho decideix un jurat. I, bueno, si els de Premis Crit m'estan veient aquest vídeo, dic que, malauradament, clar, no podré assistir a la gala. Pel motiu que sigui, no podré assistir. Però, bueno, estic obert a estar allà online, d'alguna manera, o el que sigui, no ho sé. Però, no sé, molt content que reconegui aquesta feina no només per part del públic, vosaltres, sinó també per part dels professionals. Una cosa que s'ha convertit una mica en tradició a la Volta amb una peu és visitar cementiris de cada país. Aquest en concret és d'una zona bastant benestant i és bastant guapo. Algun dia en veurem algun d'una zona més rural. I aquest cartell és bastant curiós perquè diu: ei, residents d'Istanbul, els serveis funeraris són gratuïts. Si algú us demana diners, no li doneu. Curiós. Bueno, altra cosa que em crida l'atenció d'aquí, aquí tenim el tema de les aixetes, és que hi ha escrites en alfabet aquest, no sé com es diu l'alfabet aquest, àrab, que normalment això no ho trobem aquí a Turquia. No sé si és algun tipus diferent de cementiri. I, ostres, tu, és molt gran, aquest cementiri. Mira, la primera cosa que em crida l'atenció és que no hi ha les fotos de les persones, com als últims països que havíem visitat. Molt verd, i inclús et diré, una mica recrescut tota la vegetació. Falta una mica aquí de treball de jardineria. I, bueno, posa el nom de les persones i l'any de la mort o l'any del naixement o els dos. Bueno. Però, bueno, és molt verd. Està bastant bé. Espera, que m'he donat compte d'una altra cosa molt curiosa. Totes les tombes estan mirant al mateix lloc, que és cap allà. Cap allà. Deixa'm treure el mapa, perquè sospito que estan mirant a la Meca. Doncs no. Bueno, en fi, clar, jo obro el Google. M'estan dient alguna cosa? Potser no volen que gravi aquí. Bueno, després us ho explico. No? Excuse me? Çekim mi yapıyorsun? English? Doncs el de seguretat sembla que no li agradava que gravés allà. Bueno, en part ho entenc, però tampoc estava dient redolent, no sé. Estava documentant una mica. Suposo que els youtubers, bloggers, ens hem guanyat una fama de liantes o de persones que faltem el respecte i anem a, no sé, a liar-la als jocs i clar. Per alguns que han fet coses xungues, doncs paguem tots, però bueno, està bé, no passa res. Doncs, jo, segons he mirat al Google, no semblava que estiguessin apuntant a la Meca. Clar, jo no sé com ho miren, això. No sé com ho deuen calcular... No sé, algú comentaris que m'ho sàpiga dir? Estic aquí al costat de la platja, molt maco, anava a treure el trípode per gravar i dic, on està el trípode? Doncs espero que me l'hagi deixat allà on m'he sentat a la platja. Vaig a tornar, hauré de caminar 5 minuts d'anar i 5 de tornar, no passa res. Ostres, espero que estigui. A veure, hauria d'estar per aquí. No recordo exactament on, crec que hi ha unes escales allà. Allà, a veure... No l'estic veient. Sí, aquí és on estava. Oh, sí, està aquí. Està aquí. Oh! Ostres, aquest sí que m'ha fet patir, eh? Sense el trípode no sóc ningú.
No sóc ningú. És que, no, us explico, Això ho vaig comprar, no tinc cap problema en comprar-ho a l'Amazon, aquesta peça d'aquí dalt, però s'enrosca a la peça aquesta d'aquí baix i això sí que, algun cop ho he intentat comprar alguna per substituir-ho i això sí que no ho he trobat, És que aquest trípode està molt bé perquè, com veieu, és petit, és molt lleuger, és robust i, a més, el que m'agrada més és que les potes s'extenen i s'escurcen. Per tant, això fa que el pugui posar en gairebé qualsevol superfície. No n'he vist cap de tan lleuger, de tan versàtil i tal. Llavors, m'hagués fastiguejat bastant perdre'l, però no. Ja està. Les 2:15. Aquí ara, un altre cop carretera. Tinc gana. I he vist aquí un restaurant que es diu Hannimelli Garden. Cafè en restaurant. Bueno. A veure si està obert. Sembla que sí. A veure què tal s'hi menja. Bé, m'he demanat una sopa de llenties. Ja l'he provat, està bé, està bastant bona. I després m'he demanat això, que no recordo el nom, però és una espècie de pasta farcida amb carn. Això ja ho vaig menjar a Sarajevo. A Sarajevo un dia vaig anar a un restaurant turc i crec que era això el que vaig menjar. Estava brutal, anem a provar-ho, a veure si està tan bo com allà. Està molt bo això. És un plat enorme, És com... Té una salsa de iogurt aquí i un d'això, un oli així picant. Em posaré com un bacó. Buen camino, m'han dit ara que m'he acomiadat. Buen camino. Molt bé. Ara a veure qui és el guapo que camina... Espera, ha engegat el trac? No, no ha engegat el trac. A veure qui és el guapo ara que camina... Sí, he de tornar on he parat el trac, clar, perquè si no... A veure qui és el guapo que camina, tercera vegada que ho dic ja, amb tota aquesta pasta. Quan els he dit que era youtuber, m'han convidat a un postre. 15 quilòmetres per arribar a la frontera d'Istanbul, segons el Google Maps. És bastant, però avui arribem. És una ciutat insegura. A mi, el que seria entrar a les ciutats, la perifèria, doncs sempre és una cosa que dius, no sé, hi ha diversa gent que m'ha dit compte, Istanbul, cuidado, però jo crec que la gent que m'ha dit això és, la meva sensació, és gent que no coneix gaire, me'l dona la sensació. En canvi, la gent que sí que coneix Istanbul pel motiu que sigui, no m'ha advertit de res. No sé, a veure, sentit comú, no, com a tot arreu, però no crec que em passi res. Igualment, si em passa alguna cosa, jo tinc segurs escrivar. Robatoris, inclou. Accidents en muntanya, inclou. Gastroenteritis, atropellaments, qualsevol tipus d'emergència mèdica, inclou, segurs escrivar, l'assegurança que vaig servir per la volta al món a peu, que em cobreix a Turquia i a tot el món. Ara em saluden aquí, em diuen hola. Un superpeujot, a veure, enmig de l'anunci de segurs escrivar. Mare va! Aquests han parlat abans amb mi. How are you today? How are you? Turkistan. Merhaba, how are you? Turkistan. No sé qui estan trucant. Who is it? Friend? Hello! Merhaba! Hablo espanyol, sí. Bueno, em volien convidar a prendre un cafè, tal, no sé què. No. Ara volen que pugi el cotxe, no. Yuri Yerek. No, Yuri Yerek. I already eat. Ja ho tenim fet, no et preocupeu. Han saludat i ja està. No me'n recordo com es diu, gràcies. Thank you very much. Gràcies. Segur que era bona gent, però ara mateix no em venia de gust anar enrere, anar a prendre alguna més i tornar. No, segur que eren bona gent, Però no tinc ganes d'agafar el cotxe, tornar enrere, anar a prendre un te, anar amb les presses a dir, hòstia, no va, és que me n'he d'anar mitja horeta i en tenia prou, i després tornar. Però no, segurs escrivar. Sabeu qui va també en segurs escrivar?
la Noa i l'Òscar, els aventurers que vam veure l'altre dia, que per cert ja han penjat el seu primer vídeo de la sèrie d'aquesta del seu viatge per Centràsia, que durarà, segons ells, 20 mesos, Centràsia i més enllà. I sí, ells també van ser escriure. Amb el codi La Volta al Món a Peu teniu un 5% de descompte. Enllaç a la descripció. Actualització a les 6:30. Porto bastanta estona caminant sense gravar perquè era carretera, amb un munt de trànsit, era bastant horrible, sense gravar. I ara se suposa que m'havia de desviar i anar per aquest pont peatonal i en principi cap aquí hauria d'anar a una zona una mica més caminable, que no fos per la carretera, però està completament bloquejat. Però bloquejat que no hi ha manera de passar, que hi ha aquestes fulles que tenen un munt. I sí, la tanca aquesta de xapa gracada, que es diu, nervada, xapa nervada. Doncs res, hauré d'anar per l'altre pont, el pont de la carretera, dels cotxes. Bueno, si el pont té una passarel·la per peatons, d'acord. Encara no estic a Istanbul, ciutat, però gairebé, i com si ho estigués, això és un percal de carreteres gegants, ponts... En fi, he d'arribar fins a aquella turó d'allà, pujar-lo, passar-lo, crec que allò és la frontera amb Istanbul, el turó aquell. Sort del mapi, espero que em guiï bé, perquè això és la jungla de hormigón. Bé, amics meus, les 7:30, 41,3 quilòmetres, gairebé una marató, i com sabeu, se'n va el sol d'aquí uns 3/4 d'hora, però avui estem en una ciutat amb fanals, per tant, es pot caminar al vespre i la nit, i ara he estat buscant hotels. Clar, jo ja estic al rovell de l'ou, gairebé, estic a ciutat. Aquí no puc acampar, llavors avui era un d'aquells dies de la Volta al Món a Peu que sabia que havia d'acampar i estava buscant a l'hotel. Diràs, poc previsor, Enric. Clar, però jo no sabia fins a on arribaria de distància, el dia d'avui. Llavors ara m'he parat, he mirat els preus i m'he alarmat una mica. N'he trobat un que, per 50 euros, esmorzar inclòs, molt bé. L'únic problema és que està a 9,3 quilòmetres. Què vol dir això? Que si el GPS no ha fallat i tot plegat, avui farem el rècord so far de la Volta al Món a Peu. Què, voleu que ho gravi tot o què? Jo crec que no? Farem uns timelapse i de seguida serem a l'hotel. Rècord de la Volta al Món a Peu. Quina manera d'acabar a Europa. 50,77 quilòmetres em marca el Garmin. I 724 de desnivell positiu. No te'n dones compte de lo gran que és una ciutat com Istanbul fins que no hi entres a peu, Jo he estat a París, he estat a Londres, però clar, voles allà i després vas en metro o del tren, el que sigui, fins al centre,
Però quan entres caminant per una ciutat com aquesta, 13 milions d'habitants, te'n dones compte del tamany gegantí que té. Cap problema per entrar, cap problema de seguretat, cap problema. I això que el mapa m'ha portat per carrers realment foscos i que si fossin de Barcelona diria ai, saps? Ai. Simplement eren foscos i ja està, no ha passat res. A veure, avui un cafè, no, dos cafès. He parlat amb 3 persones, diria. Cap problema amb cap gos. I de diners, entre l'hotel, l'esmorzar, el dinar i algun supermercat, diria que 70 euros avui. 70 euros. Tarda amb moltes emocions, en realitat, pel fet d'haver entrat a Istanbul. Ara sí, estic a Istanbul oficialment. També m'han nominat, aquest matí us deia que m'han nominat el creador revelació dels Premis Crit. Doncs també m'han nominat a la categoria de esports. Categoria esports. Molt bé, molt bé. Ja us diré, si ens seguiu, aneu seguint a les xarxes socials i seguiu als Premis Crits a l'Instagram, però saber quan és la gala. Ah, sí, bueno, clar, perquè he parlat amb ells i m'han dit que sí, que podré entrar online. No n'hi ha físicament, però podré entrar online i, bueno, en cas que me'l donguin o ficar allà una pantalleta, el que sigui, pot estar xulo. Home, m'agradaria que ho veiéssiu, sobretot els que sou més fans, que veiéssiu la gala dels Premis Crits, jo què sé, i si toca. Creieu que me'l mereixo o què? Bueno, què heu de dir vosaltres, que sou els meus seguidors? Què heu de dir? Bueno, són les 10 menys quart, tampoc tinc molt de temps, però em dutxaré, acabaré d'editar el vídeo i demà encara més emocions. Es van ajuntant les coses. Hi ha dies que dius que no passa res, i ara s'ajunta tot plegat. Demà, dia clau, demà arribo a l'estret del Bòsfor, frontera entre Europa i Àsia. Demà acabo la travessa per Europa, l'acte 1 de la Volta al Món a peu. Espero veure-us a tots al vídeo. Bona nit.